estació. Pròxima estació. Aeroport. Terminal 1. Enllaç amb línia 9. Rodalies Renfe. Final de trajecte. Si us plau, baixeu del tren. Pròxima estació. Aeroport. Terminal de càrrega. Tren direcció a... Badalona Pompeu Fabra. Pròxima estació. Aeroport. Terminal 2. Enllaç amb Rodalies Renfe. Pròxima estació. Mas Blau. Pròxima estació. Parc Nou. Pròxima estació. Cèntric. Pròxima estació. El Prat Estació. Enllaç amb línia 1. Rodalies Renfe i altres línies de Renfe. Pròxima estació. La Ribera. Pròxima estació. Les Moreres. Pròxima estació. Mercabarna. Pròxima estació. Parc Logístic. Enllaç amb línia 9. Pròxima estació. Fira. Enllaç amb línia 9. Pròxima estació. Enllaç amb línia 10. Pròxima estació. La Cuixarda. Pròxima estació. Montjuïc. Pròxima estació. Poble Sec. Enllaç amb línia 3. Pròxima estació. Sant Antoni. Pròxima estació. Universitat. Enllaç amb línia 1. Pròxima estació. Passeig de Gràcia. Enllaç amb línia 3, línia 4, Rodalies Renfe i altres línies de Renfe. Pròxima estació. Tetuán. Pròxima estació. Monumental. Enllaç amb tram. Pròxima estació. Sagrada Família. Enllaç amb línia 5. Pròxima estació. Encants. Pròxima estació. Clot. Enllaç amb línia 1. Rodalies Renfe i altres línies de Renfe. Pròxima estació. Bac de Roda. Pròxima estació. Sant Martí. Pròxima estació. La Pau. Enllaç amb línia 4. Pròxima estació. Verneda. Pròxima estació. Artigues, Sant Adrià. Pròxima estació. Sant Roc. Enllaç amb tram. Pròxima estació. Gorg. Enllaç amb línia 10. Enllaç amb tram. Pròxima estació. Pep Ventura. Pròxima estació. Badalona Pompeu Fabra. Enllaç amb línia 1. Final de trajecte. Si us plau, baixeu del tren.